Tot i que retirat de l'elit des del 2003, Tomàs Misser continua plantejant-se reptes pedalejant bicicletes tot terreny. Aquest 2016 s'ha tornat a imposar en la Snow Bike Festival, la cursa sobre neu celebrada a Suïssa. Amb aquest títol sota el braç, la propera cita del Cardedeueng serà la Key Pepi, la prova per etapes més important del món. Són 8 dies de cursa i es disputa a Cape Town, que és la ciutat més al sud d'Àfrica, i que realment es congrega tots els especialistes de bike marató del món, i en la qual s'ha d'anar en parella. O sigui que la curiositat d'aquesta cursa és que, a part de que has de fer els 8 dies amb totes les etapes, has d'anar amb la teva parella i has d'anar tota l'estona junts. I ara doncs, queda un mes, acabar d'afinar, acabar de fer els últims quilòmetres per intentar arribar en òptimes condicions a Sud-àfrica. La seva parella en aquesta Cape Epic serà Pablo Gómez. Tomàs Misser hi participarà per primera vegada.